Hola, bon dia. Bon dia, en breus començarem. Hola, bon dia. En breus començarem. Molt bon dia a tothom. Honorable conseller, benvingut i molt agraït per la... Sí? Sí? Hola, molt bon dia a tothom.
Honorable conseller, sigueu benvingut i molt agraït primer per la vostra presència i per poder presentar avui, creiem que un projecte de màxim interès per al moment que vivim, per al nostre país, per la nostra economia i sobretot per les nostres empreses. Jo voldria agrair-los també a tots els mitjans que ens esteu seguint en aquesta roda de premsa, perquè avui per nosaltres és un d'aquells dies en el que podem no només les paraules que venim dient des que s'ha iniciat tota aquesta situació de pandèmia, que estem comunicant i estem comentant que és absolutament important poder treballar en la màxima seguretat, però sobretot també sense deixar de poder fer la màxima activitat. Perquè ja hem comentat que estem davant d'una pandèmia, en aquest cas sanitària, però que aquesta pandèmia sanitària el que ens ha mutat i ens ha generat és una pandèmia econòmica, que ens està afectant com mai, com cap altra crisi que havíem tingut anteriorment, al nostre país en l'àmbit econòmic i empresarial, que és un àmbit absolutament transcendental per al present i al futur del nostre país. En aquest sentit, i com bé saben, des de PIMEC, nosaltres des del primer moment vam prendre tota una sèrie de decisions d'ajudar, d'estar al costat de les empreses per a aquesta afectació que aquesta crisi sanitària produiria en la crisi econòmica. I durant tot l'any passat nosaltres hem tingut un nivell d'activitat des de la creació d'un 061 per poder atendre les empreses, des de generar píndoles de formació per a les nostres empreses i generar un campus digital per poder atendre i donar resposta als canvis que s'han produït en l'operativa i en la forma de poder tindre activitat per part de les nostres empreses. I en aquest sentit, en les empreses, a través de tots els departaments en els que vam estar donant assessorament, que van tindre pràcticament doblar la formació que vam poder fer en l'àmbit de la formació contínua de les nostres empreses, vam fer un plantejament al Departament d'Empresa i Coneixement i a la Generalitat, vam fer un plantejament que a les nostres empreses aquest virus, que ha tingut una incidència, com deia anteriorment, en l'àmbit de les persones, en l'àmbit sanitari, també ha tingut una incidència en l'àmbit econòmic. I al igual que ha tingut una incidència en les persones i les tractem des d'un punt de vista sanitari, a través dels nostres professionals, els nostres metges, els nostres sanitaris i els nostres hospitals, en l'àmbit empresarial també aquesta pandèmia està tenint una incidència. I llavors, com deia anteriorment, el plantejament nostre va ser de dir, en la línia d'estar ajudant a les empreses, assessorant, analitzant quina és la situació en la que les nostres empreses han quedat afectades per aquest virus, vam fer un plantejament a la Generalitat de Catalunya de que seria absolutament necessari que poguessin fer a les empreses un programa que pogués ajudar-les a donar-les viabilitat, perquè la seva situació quedaria, com s'ha constatat, afectada per aquest virus. Jo poso un exemple que penso que pot ser molt clar de quin és el programa que estem plantejant, i és un exemple que pot servir per poder entendre què és el que estem posant damunt de la taula. La primera qüestió és dir que per primera vegada la Generalitat de Catalunya ha fet un programa país a través d'una institució, i jo vull agrair expressament amb el conseller que aquesta relació pública-privada que ja veníem parlant, que és realment la relació en la que tindrem que treballar en el segle XXI, que és un dels grans reptes del segle XXI i una de les grans potencialitats, penso que ho estem posant en pràctica amb un programa com aquest. Aquest és un programa de relació público-privada, és un programa de país en el que treballant conjuntament amb la Generalitat i amb la Conselleria d'Empresa i Coneixement hem posat en marxa la possibilitat de fer aquest programa. I en la línia del que deia anteriorment, aquest programa fa que aquesta crisi provocada per aquest virus, que ha afectat, torno a dir, a les persones, que és un element absolutament fonamental, ha tingut també una afectació al món econòmic. I al igual que les persones, quan li ha sigut afectat per al virus, li fem una radiografia o un TAC per poder veure quin és el nivell d'afectació que n'hi ha, aquest programa té una primera fase amb una diagnosi en la que el que fa és precisament fer aquest TAC, aquesta anàlisi d'alguna forma de com ha quedat afectada les empreses, i per tant fem una diagnosi que permet a través d'un formulari que les empreses puguin acabar veient de forma digital ja
de forma del segle XXI, puguin veure quin és el nivell d'afectació i, per tant, veure quines són les recomanacions que en aquest sentit se li donen perquè tingui que prendre decisions. Però, com passa també en la medicina, una vegada que tens el TAC, el que fa falta és que el metge et digui què és, d'alguna forma, el que tens i què és el que tindries que fer. Aquest programa de viabilitat empresarial també té aquesta part de poder agafar aquesta diagnosi i poder dir-li a l'empresa, interpretar quina és la situació en la que ha quedat, perquè les nostres empreses estan les més afectades en una situació, moltes d'elles en impossibilitat de tindre viabilitat i, per tant, continuïtat si no es prenen determinades mesures. Per tant, té aquesta segona fase, però que, com també passa en el nostre àmbit sanitari, moltes vegades i en funció de com han quedat les nostres empreses, necessiten que n'hi hagi una atenció directa i, per tant, hi ha una intervenció per poder fer que aquella persona afectada pugui continuar tenint viabilitat en la seva vida i nosaltres també treballem en la viabilitat de les nostres empreses. N'hi ha també una part d'acompanyament per part de responsables, de gent absolutament experimentada i en coneixement que poden permetre que aquestes empreses puguin aplicar determinades accions que puguin fer que continuïn d'alguna forma la seva viabilitat. Escolti'm, la pandèmia sanitària té unes dimensions enormes que ens les expliquen cada dia als mitjans de comunicació i que vostès fan ressò, però la pandèmia econòmica té també una conseqüència, podríem dir, d'una dimensió al curt i sobretot al mig i al llarg plaç que pot ser tan o més important que la pròpia pandèmia sanitària. Jo crec que avui posem un programa en el que li diem a les empreses i li demanaria també a tots els mitjans de que puguin fer-se ressò, perquè és un programa de país i un programa d'ajudes a les empreses, de que utilitzin aquest programa, que és absolutament gratuït, no té cap cost. Aquesta és una de les qüestions per nosaltres també molt important i que valorem d'una forma important, de que ara és un moment que hem d'ajudar a les nostres empreses si volem tenir en el futur activitat, llocs de treball i riquesa en el nostre país. Si tanca el nostre teixit econòmic, tindrem un problema de dimensions, torno a dir, iguals o superiors a la que puguem tindre en l'àmbit sanitari. Per tant, jo vull agrair a la Generalitat i a la Conselleria, al conseller, no només la seva presència, sinó que continuem treballant en aquesta línia perquè del que fem dependrà molt del que ens hi trobarem a les nostres empreses. I, per tant, les vull agrair també a tots els mitjans que puguin fer ressò d'aquest programa perquè el màxim número d'empreses puguin tindre un diagnòstic i puguin, d'alguna forma, tindre un pla de viabilitat. Anem a rescatar, literalment, com veuran, i com d'alguna forma direm públicament, a rescatar en el màxim el número màxim d'empreses i teixit productiu. Per tant, dono la paraula al nostre director executiu, que és el que està portant a nivell de PIMEC aquest projecte, que les explicarà amb molt més detall aquest pla de viabilitat empresarial. El senyor David Jiménez. David, tens la paraula. Moltes gràcies, honorable conseller, secretari general. Bon dia a tothom. Em toca a mi explicar amb més detall el que és el programa que hem concebut, que hem treballat des de fa més de 8 mesos, pensant justament en això, amb un objectiu clar, que és l'objectiu de construir un programa de país, un programa d'acompanyament real, tangible, pràctic, pragmàtic, però sobretot eficient i eficaç en l'acompanyament, l'objectiu que busca, que és fer viables les empreses que en aquesta situació potser estan en moments difícils, però poden continuar endavant i, per tant, hem de mirar de totes maneres d'ajudar-les i aquest és una mica l'objectiu del programa. Aquest és un programa que juntament i bàsic amb la col·laboració de la Generalitat de Catalunya a través del Departament d'Empresa i Coneixement hem concebut, hem treballat durant molt temps per donar-li una forma i un contingut que entenem que ha de ser l'adequat i que, a més, escoltant a les empreses, a les micros i a les pimes, hem aconseguit identificar allò que necessitaven i que ens demanaven ajuda, que necessitaven i ens demanaven que els acompanyéssim, que busquéssim recursos i professionals per, en cada fase, com veuran, poder acompanyar-los en aquest període del programa i poder acabar definint un pla de viabilitat i una execució d'aquest pla per dibuixar un escenari optimista i un escenari de futur per cada una de les empreses que hi participin. Aquest pla s'emmarca en aquestes mesures de pal·liar aquesta crisi del Covid que afecta, com ha dit el secretari general, molt directament a les empreses i a les micros en particular i aquesta és una mica la idea i el programa des d'una vessant més resum i executiva.
Pel que fa als objectius que busca el programa són clars, són aquests 4 que veuen en pantalla. El primer és el diagnòstic, és diagnosticar la situació de l'empresa. Hem dibuixat, hem definit, hem estructurat i hem construït una eina que a més treballa amb tecnologia de machine learning, que millora les dades conforme es treballa l'eina i entren dades en el sistema i que a més dona no només una diagnosi de l'empresa, una radiografia, un TAC, com dèiem abans, de l'empresa, sinó que a més te la compara amb el que és la mitjana del sector, la mitjana del sector de l'empresa. Per tant, aquesta és una primera diagnosi que posem a disposició de totes les pimes i totes les micros de Catalunya i que tindran a la seva disposició per poder-la realitzar a través d'una eina de diagnosi que elles mateixes complimenten a través d'un formulari i que li generen un output, que és aquest informe, una diagnosi de viabilitat que treballa uns ítems específics que després veurem i que el que fem amb aquests ítems és després treballar-los per construir el que ha de ser un pla de viabilitat. El següent és el segon objectiu seria la capacitació, l'empresari, donar-li capacitat a l'empresari amb eines, amb formació. També hi ha un campus virtual amb píndoles formatives que també faciliten continguts perquè l'empresari se senti acompanyat també en la formació en tot aquest procés de viabilitat, i professionals de primeríssim nivell, experts en la matèria, en funció de les necessitats i les prioritats de l'empresa, que puguem ajudar-los. El tercer objectiu és estructurar aquest full de ruta, és definir aquest full de ruta, també acompanyat per professionals, per consultors professionals, i finalment, lògicament, aconseguir aquesta viabilitat. Aquest seria aquest objectiu a mitjà termini busquem en el programa. Si entrem en el que són els participants, el programa, ja abans ho hem dit, està enfocat a el que és micro i petita empresa, concretament empreses entre 5 i 249 treballadors, que tinguin més de 3 anys de vida o 3 anys de vida i que el seu centre de decisió i la seva matriu sigui a Catalunya. Aquest seria, d'alguna manera, el requisit per poder accedir a aquest programa i formar part i construir aquest pla de viabilitat a través del programa. Sectors d'activitat. Ens enfocarem, lògicament, els prioritaris, els que més han patit les conseqüències de la pandèmia, però també els altres, els que ho han patit menys o col·lateralment han tingut també conseqüències. És a dir, està enfocat a tots els sectors d'activitat. Pel que fa a la metodologia, i aniré molt ràpid, però és important explicar que està basada en 3 fases. La primera fase és la fase de diagnosi, una fase que no té límit de participants, d'empreses que hi participin en el programa. Tantes empreses com vulguin podran fer la seva diagnosi, per tant és una diagnosi i una diagnosi de viabilitat. Aquesta és una primera fase oberta a tothom. Aquesta primera fase, a través d'aquesta eina digital i amb tecnologies de machine learning, com he dit abans, facilitaran un contingut i sobretot un informe de viabilitat molt complet i molt personalitzat, que ajudarà a l'empresa després a prendre decisions, a prioritzar i a veure on i com ha de treballar per fer possible, per fer viable el seu negoci. I finalment, en aquesta primera fase també obrim, i també jo crec que és innovador des d'aquest punt de vista en un programa com aquest, obrim un espai, obrim un campus virtual amb píndoles formatives que han estat especialment dissenyades, amb continguts especialment dissenyats pel programa, d'acord? I on tota empresa que participi, no només l'empresari o empresària, sinó també els seus col·laboradors i tothom que consideri, podrà accedir a aquesta formació i podrà executar aquesta formació a través d'aquestes píndoles formatives a disposició a través d'aquest campus virtual que s'ha dissenyat i s'ha construït expressament pel programa. En fase 2, de totes les empreses que participin en el programa, el que farem serà una selecció de 3.000 empreses que a través d'un comitè d'avaluació analitzarem quines poden ser les que per prioritat, per situació, per sector, per necessitat hàgim d'acompanyar, i en aquestes se'ls farà un acompanyament personalitzat a través de consultors experts per interpretar el pla de viabilitat, per analitzar aquells ítems més preocupants i per començar a enfocar com i de quina manera hem de treballar en el futur aquest pla de viabilitat de la nostra empresa, del nostre negoci.
I finalment, en la tercera fase, el que farem serà una selecció de 500 empreses d'aquestes 3.000 per continuar acompanyant-les en aquest procés de definició del pla de viabilitat i, sobretot, el que és més important, passar a l'acció. Passar a l'acció vull dir començar a treballar el pla de viabilitat, començar a analitzar, a estructurar i a prendre decisions sobre allò que hem considerat que és prioritari per ajudar l'empresa i per fer que aquella empresa continuï sent viable. A banda d'aquestes sessions individuals amb consultors, en aquesta fase també, amb metodologies que ja tenim molt contrastades, farem sessions de contrast amb persones expertes que analitzaran, juntament amb l'empresa, de forma grupal, l'informe, els ítems i les prioritats per veure quins indicadors són necessaris de modificar o de treballar i de veure com i de quina manera ho podem fer. I finalment l'objectiu en aquesta tercera fase és acabar tenint un pla de viabilitat, executant-lo ja en aquest programa i deixant a l'empresa en un full de ruta clar, definit i que li permeti treballar pel seu futur. Com a exemple del que és l'informe de viabilitat, i sense entrar en tecnicismes ni en profunditat perquè és molt, molt complexa, el que sí que és interessant, crec, comentar és que està basat en aquests ítems. Treballem i analitzem la solvència de l'empresa, la societat, l'estructura, la governança, la rendibilitat, la liquiditat, l'àmbit laboral, l'organització, l'endeutament, l'eficiència, l'àmbit comercial, la internacionalització, si és que s'escau, i la part d'innovació i tecnologia, la digitalització, com i de quina manera l'està treballant i com i de quina manera aquest àmbit el pot ajudar a ser més viable. Aquests són els ítems i sempre, com hem dit abans, comparats amb el que és els valors agregats del sector. Treballem amb dades, fent benchmarking sobre aquelles dades que les puc comparar amb dades agregades homogènies i per tant pugui també visualitzar com estic com a empresa o com a negoci en funció del sector. L'informe està enfocat molt en aquest output i el que aconsegueix és donar aquestes dades i aquests ítems i sobretot aquests indicadors, veient una mica amb termòmetres i amb com i de quina manera estem en tots aquests punts. Pel que fa al campus virtual, també és interessant perquè és un fet diferencial i també és molt interessant veure que, tot i que el programa està limitat en recursos, com no pot ser d'una altra manera, l'hem optimitzat al màxim a l'hora de crear aquestes eines digitals que tenen cost marginal zero i que per tant ens permeten obrir el programa a tothom qui vulgui, no hi ha limitacions d'empreses ni de negocis que puguin participar. Pel que fa a les píndoles formatives, hem col·laborat amb formadors experts, alguns de reconegut prestigi i coneguts, que ens treballen en aquests àmbits, en aquests ítems, píndoles específiques perquè les empreses i, com he dit abans, les persones que les integren puguin accedir-hi i formar-se i adquirir capacitats per poder després governar de forma més eficient la seva empresa. Aquests ítems són la digitalització, com no pot ser d'una altra manera, factor clau de competitivitat de les empreses a dia d'avui, finances corporatives des de la vessant més econòmico-financera, l'anàlisi perquè malauradament la majoria d'empreses que estan en situació complicada ho estan passant malament en aquest aspecte. Les habilitats directives, tot un mòdul on estem treballant com i de quina manera gestionar, governar, liderar una empresa en moments com aquests, el màrqueting i les vendes, i després fem un apartat que no aplica a tothom, perquè no tothom, sobretot les empreses de serveis, que estan focalitzades en un àmbit molt més local, té sentit, però sí que estem treballant també la internacionalització, també en el pla de viabilitat i en l'informe de viabilitat, i doncs hem considerat també oportú tenir oferta formativa en aquest sentit. Aquesta seria una mica resumida el que oferim dintre d'aquesta plataforma. A títol d'exemple, aquí veieu una mica l'estructura del campus en un curs específic i com i de quina manera hem construït formació online que compagina el que és la formació clàssica amb eines digitals molt innovadores que permet que aquesta formació sigui, evidentment, en interacció constant amb l'alumne i, per tant, eines actuals i molt innovadores des del punt de vista formatiu.
I finalment, presentar-vos el que serà la campanya. La campanya que sortirà a partir de demà és una campanya que li hem volgut, una campanya de comunicació. Sortirem a mitjans de comunicació per fer arribar al màxim possible el programa, per fer arribar al màxim possible aquest programa a les empreses perquè l'utilitzin, perquè se'n beneficiïn, donat que està a la seva disposició. I aquesta és la campanya. La idea de la campanya és llançar aquest claim, aquest baseline claríssim d'objectiu salvar la teva empresa. Aquest és l'objectiu de la campanya, en el marc d'aquest pla de viabilitat, i no només des del punt de vista gràfic, des del punt de vista del missatge, sinó des del punt de vista també de televisió. Sortirem amb un spot que ara mateix us presento. Les pimes són essencials per al país i ara moltes necessiten ajuda. Per això, Pimec posa en marxa el Pla de Viabilitat Empresarial per analitzar el teu negoci i preparar-lo perquè segueixi essent viable en el futur. Vols salvar la teva empresa? Apunta't ara a plaviabilitat.cat. Objectiu: salvar la teva empresa. I res més, aquesta és la campanya. A partir de demà ens posem a la disposició de totes les empreses, de totes les micros, de totes les pimes que estiguin i tinguin ganes de que les acompanyem i que les ajudem a continuar sent viables i a generar ocupació i riquesa en aquest país. Gràcies. Moltes gràcies, David. Moltes gràcies. I objectiu: salvar a les empreses d'aquest país, perquè els va la vida. Moltes gràcies. Li dono la paraula al nostre honorable conseller, el senyor Ramon Tremosa. Té la paraula. Bé, molt bon dia, moltes gràcies. Només 3 minuts per dir que és un plaer tornar a Pimec. I he vingut en aquesta sala com a acadèmic i he vingut com a eurodiputat. Recordo un debat sobre el Brexit que vam fer fa uns anys, que per cert, aquell debat sobre el Brexit no anàvem equivocats quan dèiem és un terratrèmol polític però tindrà poc impacte econòmic. Com hem vist que hem pogut estalviar amb l'acord d'última hora els aranzels i que els fluxos comercials aniran millor del que pensàvem, per tant... I a més que com a conseller vam venir aquí a donar el premi a aquella empresa fantàstica Orizite, que utilitzarà la closca de l'arròs per substituir el plàstic dels cotxes que SEAT ja està experimentant, que ens va fer aquella demostració en aquesta sala de com és 100% biodegradable aquest producte. Per tant, és un plaer tornar avui aquí, a més, per presentar aquest programa de viabilitat empresarial, que és una molt bona idea. És a dir, tenim les empreses, moltes empreses a la UCI, i necessitem un tractament de xoc, i en aquest sentit, doncs, com a govern de Catalunya, des del Departament d'Empresa i Coneixement, doncs, aquesta iniciativa, quan es va ser presentada, la vam valorar molt positivament i, per tant, qui sap de les empreses són les empreses, no l'administració. Qui sap la realitat de les empreses són les empreses i és Pimec. Per tant, aquesta eina nosaltres l'acompanyem, la fem possible i, a més, aquest caràcter gratuït d'aquest assessorament 100% subvencionat permetrà que moltes empreses puguin accedir a un tipus de coneixement que moltes vegades no es té. Aquest país té uns dèficits de cultura financera, de cultura empresarial molt grans, si ens comparem amb els països del nostre entorn. Aquesta és una eina que vol aixecar el llistó del coneixement específic que necessitem en l'àmbit econòmic i empresarial i financer, sobretot, per tal de fer més fortes i més viables les nostres empreses. Una de les causes per les quals les crisis econòmiques són més dures en el sud d'Europa que en el nord d'Europa fa referència a l'estructura empresarial. El fet de tenir molt més petites empreses en el sud d'Europa que en el nord les fa més vulnerables, les fa menys resilients quan ve una crisi econòmica global. I aquest instrument va en la línia de donar immunitat a les nostres empreses, de fer-les més resistents, de fer-les més resilients per poder sobreviure en un món cada dia més digital, perquè vivim en una revolució digital, i més oberta i integrada en els mercats globals. I per tant, doncs, des del punt de vista de la Generalitat, agraïm moltíssim a Pimec aquesta gran idea que esperem que serà molt útil. I acabo un apunt personal amb l'Antoni Cañete, que conec molt bé. Vull reconèixer el seu paper en la lluita contra la morositat empresarial. És a dir, ell en particular, Pimec en general, està, esperem, a punt d'aconseguir la més gran reforma econòmica dels últims 20 anys a l'estat espanyol. Si s'aproven les sancions automàtiques contra la morositat, la convergència de l'estat espanyol amb la Unió Europea augmentarà en un rànquing no sé quants punts, no? Però és a dir que, per tant,
des del món empresarial es coneixen les necessitats, els punts dèbils, el que s'ha de millorar. Aquest és un cas, amb aquest pla de viabilitat avui, en el qual és un plaer des del govern acompanyar la iniciativa i el lideratge que té Pimec per fer més fortes i més viables les nostres empreses. Per tant, moltes gràcies, a disposar, i més idees que tingueu, més idees intentarem ajudar-vos. Gràcies. Moltes gràcies, conseller, moltes gràcies. Primer per al recolzament que la Generalitat en aquest cas fa, el departament en particular i el conseller en aquest programa. Sens dubte, estem davant de l'objectiu és salvar a les nostres empreses, que és un bé preuat. I fer-ho amb una relació público-privada, amb un projecte de país, hem de fer, i per tant per això entenem que avui és un dia molt important, hem de fer-ho amb una crida per part de tota la nostra societat a que participin en un programa gratuït les empreses. Moltes gràcies, conseller, i gràcies també per la referència. Efectivament, possiblement una de les lacres majors que té el país i que explica possiblement moltes de lo que és el model econòmic i de les mancances que tenim com a país és el tema de la morositat, i lògicament la crisi el que fa és que el trencament de les cadenes de pagaments pot acabar agreujant encara més el que és aquesta situació. Per tant, tindre un règim sancionador que faci que es pagui, el que podria evitar és salvar molts llocs de treball i no perdre el nostre teixit econòmic. Per tant, moltes gràcies. Donem pas, si de cas, a les preguntes que puguin haver-hi. Si et sembla... Sí? Gràcies. Donem ara, com comentava el secretari general, pas al torn de preguntes. Començarem amb el Gabriel Ubieto, del periòdico. Gabriel, no sé si tens activat el micro i pots parlar. Hola, bon dia, em sentiu? Sí. Què tal? Molt bon dia, moltes gràcies per la roda de premsa. Jo tenia 3 preguntes. La primera és quin pressupost habilitat la Conselleria d'Empresa per subvencionar aquest programa que avui ens presenten. Després, vinculada amb aquesta, quants tècnics o quantes persones hi treballaran per fer aquest procés d'assessorament i després de viabilitat. I per últim li volia preguntar concretament al conseller Tremosa si en tant que moltes empreses estan a la UCI, si el seu departament, conjuntament amb el govern, estan preparant nous ajuts, quins serien i de quin pressupost estarien dotats? Gràcies. Molt bé. Contesto la part més, diguéssim, informativa del projecte. El govern de la Generalitat va aprovar per acord de govern la disponibilitat d'1.100.000 euros per a aquest programa de viabilitat. Però he de dir que aquests que utilitzem al 100% també n'hi ha una part important que també està posant, diguéssim, Pimec per la seva infraestructura i la seva capacitat, perquè aquí és com allò de les naus de Colom. Estem en una situació que hem de cremar totes les naus. I les persones que posem amb aquest acompanyament, amb aquest assessorament i que portaran el programa són 50 persones específicament. Dono... Sí. El Departament d'Empresa en els últims 3 mesos ha donat 269 milions en subvencions directes a les empreses. Bàsicament restauració, turisme, comerç, tots els sectors que per decisió de l'autoritat sanitària s'han hagut d'anar tancant parcial o totalment. El conjunt de la Generalitat ha donat 800 milions d'euros, perquè això inclou també els ajuts als autònoms i, per tant, l'esforç que ha fet la Generalitat de Catalunya en els últims 3 mesos és important. És evident que si hi ha nous tancaments haurem de seguir intentant salvar aquestes empreses i, a més, un altre punt, el Departament d'Empresa està fent pagaments a 35 dies. Que això és una novetat i és una revolució en el que és els pagaments de la Generalitat, que, com sabeu, l'administració és molt garantista amb el diner públic i ha de passar molts filtres, molts controls, intervencions, etc. Però hem fet un fast track, diguem-ne, que fins i tot el vicepresident en seu parlamentària va destacar i que, en certa manera, això marca una línia de que també l'administració pública ha de posar-se al dia en situacions d'emergència econòmica i actuar amb la rapidesa que ho fa el sector privat. I, a més, un altre punt, el Departament d'Empresa no ha contractat cap treballador. És a dir, sense deixar la feina ordinària, el personal del departament ha assumit aquesta feina extraordinària d'atendre 42.000 bars i restaurants, més de 15.000 establiments turístics, milers de centres comercials. Per tant, vull agrair públicament a tot el personal administratiu, informàtic
de serveis, càrrecs i els càrrecs del Departament d'Empresa, que han estat treballant caps de setmana i hores i hores i hores, i això no surt mai públicament. Els vull agrair que en aquests temps d'emergència econòmica han estat molt a l'alçada i són un orgull com a conseller posar en valor la seva feina, que no surt enlloc però que cal reconèixer perquè sense cap cost per l'erari públic s'ha pogut donar una prestació important en el sector privat en moments d'emergència sanitària, econòmica, social i emocional. Molt bé, anem amb més preguntes, que sabem que el conseller... Disculpin, una altra pregunta pel conseller Tremosa. Entenc de les seves paraules que si no hi ha nous tancaments no hi haurà nous ajuts. És a dir, el que les empreses ens demanen és treballar. És a dir, els restaurants ens demanen volem treballar, els comerços ens demanen volem obrir. Per tant, en la mesura en què puguin obrir, doncs no hi haurà més subvencions. En la mesura que l'autoritat sanitària ens recomani i ens imposi tancaments, intentarem acompanyar al màxim possible aquests establiments en les aturades temporals que fixi l'autoritat sanitària competent. D'acord. Sí, em sentiu? D'acord, gràcies, Gabriel. Ara passem a una pregunta que ens fa la Estela López, de l'Economista. De fet, ens fa diverses, que ens diu quins criteris es faran servir per seleccionar les 3.500 empreses de les fases 2 i 3, quin pressupost té el programa i qui el sufraga, hi ha contractació de personal vinculada al programa, assessors, etc. I quins criteris vinculats a la Covid té el programa automatitzat per analitzar la viabilitat de les empreses. A veure, molt ràpid, de dir, nosaltres aquí disposem de tot un seguit de consultors externs, alguns d'ells que són de reconegut prestigi i sobretot especialitzats en tots els àmbits que s'han explicat anteriorment. I per tant aquests consultors són els que portaran en funció d'aquesta diagnosi i d'aquesta selecció. Respecte a la selecció, ja ho ha explicat abans el nostre director executiu, que nosaltres aquest és un programa que ho hem fet digitalment perquè el puguin fer totes les empreses que compleixen amb aquest requeriment de tota Catalunya. Per tant, podran participar totes les empreses de Catalunya que tinguin els requeriments. Ara, farem una selecció perquè el programa, lògicament, té un pressupost que he dit abans de 1.100.000 que ens pot permetre pagar aquests consultors i tot el que ha sigut la infraestructura de posar en marxa aquest programa, que el que ens farà és que n'hi hagi 3.000 d'aquestes empreses i els criteris seran aquelles empreses en el que veiem que estiguin més afectades i que necessitin aquest suport d'assessorament, a part d'aquesta part digital que farà aquest qüestionari, sinó que necessitin també la interpretació de la dada. Torno a posar el mateix exemple que posaven abans sanitàriament. N'hi ha gent que agafa el virus, que li afecta però que no li té una transcendència de malaltia i per tant li diagnostiques. N'hi ha gent que necessita un tractament i per tant li fas el tractament i n'hi ha gent que necessita una intervenció mèdica i ficar-la en aquest cas a la UCI amb professionals que puguin intervenir per poder-li salvar la vida. Nosaltres estem salvant empreses i podrien tindre aquest símil i aquesta és l'operativa en la que d'alguna forma n'estem treballant. No sé si n'hi havia alguna altra pregunta. Aquest és el concepte en el que seleccionem, els professionals que d'alguna forma tenim i el pressupost que havia comentat anteriorment. Sí, Estela, no sé si està tot respost, si no, si vols ens ho comentes pel xat i tornem a donar resposta. Ara passem a una pregunta que ens fa tant la Judit Caselles de Ser Catalunya com la Montse Martí de RAC1, dirigida al conseller i al secretari general, sobre què pensem de la celebració de les eleccions el 14 de febrer. Hi ha una taula de partits divendres, hi ha un informe de l'autoritat sanitària que el tindrem demà a la tarda molt exhaustiu sobre el tema, divendres decidirem. Sí, per part nostra ja fa temps que venim fent manifestacions en aquest sentit i des del món empresarial sempre en parlem que necessitem, primer, necessitem governs estables i, lògicament, que n'hi hagi la capacitat de governança. Per tant, atenem a la situació en la que ens hi trobem, en el que, lògicament, van tindre la inhabilitació del president i que tenim un govern que està en una situació, en aquest cas, en la que, lògicament, no se poden prendre segons que en determinades mesures. Nosaltres demanem en la màxima urgència i sempre, lògicament, que n'hi hagi les garanties sanitàries, però entenem, i serà molt difícil de poder explicar, que puguem tindre, per exemple, algú que vagi a esquiar, per dir alguna cosa, i que no es puguin celebrar eleccions. Per tant,
demanem que en el màxim que sigui possible i sempre i quan sigui possible des d'un punt de vista sanitari, nosaltres puguem celebrar eleccions i configurar un govern que doni la màxima estabilitat i la màxima governabilitat perquè el món econòmic i moltes de les decisions que necessitem tenen que prendre's amb aquesta estabilitat. D'acord, gràcies. Tornem a la pregunta de l'Estela López de l'Economista, perquè ens ha faltat respondre una part, que era quins criteris vinculats a la Covid té el programa automatitzat per analitzar la viabilitat de les empreses. Sí, i és una molt bona pregunta. Precisament aquest programa ha estat configurat perquè les nostres empreses hauran canviat d'una forma sobtada moltes vegades els criteris que tenien en molts àmbits, en l'àmbit del finançament o en l'àmbit del seu balanç. Les empreses han quedat afectades, la majoria, en el seu balanç perquè han tingut que augmentar el seu endeutament, el seu passiu. Un dels anàlisis que es fa és que aquesta afectació d'aquesta crisi afecta en aquests ítems que s'han posat anteriorment. I poso aquest exemple perquè el que fa aquest programa, aquest formulari, aquest anàlisi que es fa de l'empresa, el que fa és que analitza quina és la situació en la que estava abans l'empresa, analitza quina és la situació en la que ha quedat l'empresa i a través d'aquest anàlisi i aquesta comparativa que es fa, perquè com ha dit molt bé el nostre director executiu, aquest és un programa que se retroalimenta de quina és la situació a la que se troba el sector, doncs li dona un output en el que li diu l'afectació d'aquesta crisi t'està afectant en el teu balanç i n'hi ha moltes vegades que els nostres empresaris, sobretot les petites i mitjanes empreses, no tenen aquest coneixement en l'àmbit fiscal, en l'àmbit laboral, en el que tindràs que fer una reestructuració en funció de com t'ha quedat la demanda, com t'ha quedat d'alguna forma la teva capacitat per poder donar resposta en aquest àmbit, en l'àmbit de la digitalització, en el que tindràs que prendre mesures de poder treballar d'un àmbit diferent. Per tant, el programa està absolutament enfocat a la incidència que té en tots aquests ítems que s'han mostrat el Covid en l'àmbit de l'empresa, perquè la realitat que tens és diferent a la realitat que tenies anterior al Covid. I les decisions que has de prendre les de prendre en funció de com ha quedat l'empresa. I com molt bé sabem, la petita i mitjana empresa moltes vegades no té tots els coneixements en l'àmbit financer, en l'àmbit laboral, en l'àmbit dels recursos humans, en l'àmbit internacional o de la digitalització. I això és el que pretén precisament aquest programa, sobre l'afectació d'aquests ítems produïts per l'afectació que està produint la crisi o la pandèmia econòmica, com diem nosaltres. Molt bé, tenim una darrera pregunta de la Pilar Garcia, de Catalunya Ràdio, dirigida al conseller Tremosa, que ens pregunta si les restriccions actuals s'allarguen, els sectors afectats rebran més ajudes? Sí, com hem dit abans, si hi ha més restriccions, les intentarem acompanyar monetàriament. En aquest sentit, clar, la Generalitat de Catalunya no recapta cap gran impost, la Generalitat de Catalunya no pot emetre deute que pugui ser comprat al 0% d'interès sense límit de quantitat des del Banc Central Europeu, la Generalitat de Catalunya no participa directament dels fons de la Unió Europea, per tant, és evident que qui té el 95% de la responsabilitat en poder atorgar injeccions directes de capital o ajornaments de tributs o condonació de tarifes és el govern central, i és una llàstima que des de fa molts mesos hi ha un consens a Catalunya entre agents socials, sindicats, patronals, govern de Catalunya, de que l'estat espanyol hauria de fer unes mesures semblants a les que fan els nostres països del voltant de la Unió Europea, però malauradament no tenim aquesta ajuda directa en vena al teixit empresarial que tenen altres països, i per això tots els organismes internacionals diuen que la crisi econòmica és més intensa i profunda a l'estat espanyol que en altres països europeus. I acabo. Si les vacunes funcionen com esperem, l'any 2021 és l'any en què tindrem cada vegada menys pressió assistencial, menys pandèmia sanitària, i afortunadament podrem començar a normalitzar la vida econòmica i social que teníem abans de la pandèmia. Per tant, aquest any tindrem menys pandèmia sanitària, si Déu vol, i les vacunes ho fan possible, però tindrem més emergència econòmica i social i emocional. I per tant, programes com el del Pla d'Habilitat Empresarial d'avui és més important que mai. Com a govern de Catalunya estem oberts a noves i futures iniciatives que tingui PIMEC en aquest sentit, perquè ens cal eixamplar la base econòmica de Catalunya per fer-la més forta.
Jo aprofitant la pregunta de Pilar i Judit i alguna altra que s'havia fet sobre aquesta situació de necessitat de posar recursos a la situació que s'hi trobem i una mica en la línia també de lo que estava comentant el conseller, jo vull manifestar una vegada més, tot i que l'acte d'avui és per presentar alguna cosa que va en la línia de lo que venim reclamant i penso que és important perquè estem salvant empreses, però sí que a través de les preguntes vull posar damunt de la taula que la situació en la que es troben les nostres empreses que han estat afectades per la part del tancament d'activitat total o parcial, amb aquesta tercera onada, fa pràcticament inviable un número absolutament impossible de suportar per al nostre país i la nostra economia i que, en part, és fruit perquè encara no s'han posat els recursos que són necessaris per poder mantenir aquesta activitat empresarial. Hem de tindre consciència, com van dir en el Congrés quan vam estar-hi en el que va ser la Comissió de Reconstrucció, de que hem de salvar aquells que paguen els nostres impostos, si volem fer polítiques sanitàries i socials. I, per tant, estem en una situació en què no estem posant la carn a la graella, no estem, d'alguna forma, salvant aquesta activitat econòmica. Ho comentava el conseller, n'hi ha altres països que estan demorant el que són el pagament d'impostos per al que és aquestes empreses, inclús exonerant, perquè aquell que no està tenint activitat no se li pot, a més, demanar que paguin els seus impostos. És absolutament incomprensible que n'hi hagin en els depòsits de les entitats municipals 92.800 milions d'euros en el que s'està pagant un 0,5 d'interès i que l'administració estigui encara amb factures pendents complint d'alguna forma el que marca la normativa de pagar a 30 dies, com explicava el conseller. I és absolutament impossible de poder entendre que en un moment que es deixa endeutar-se i que n'hi ha altres països, i ja no poso el cas d'Alemanya, que paga el 75% de l'activitat que s'havia posat, podent anar a Itàlia, que està pagant el 20, el 40 o el 60% en funció de les pèrdues i el tamany de les empreses, i podríem veure a França i en altres països. És incomprensible que no estiguem articulant, com vam fer-ho en el sistema financer en el seu dia, perquè era necessari salvar-lo, salvar una qüestió tan preada com és el que crea riquesa i el que crea llocs de treball. Creiem, i això és una situació en la que estem des del punt de vista sectorial, que hem proposat la creació de taules de veure quins són els recursos que tenen totes les administracions locals, autonòmiques, en aquest cas les nostres a nivell del nostre país, i a nivell estatal, per posar tots aquells recursos perquè si no salvem les empreses, com si no salvem a les persones, estaran fent realment un mal de conseqüències irreversibles. I per tant, demanem, cridem i demanem consciència de que rescatem pimes i rescatem autònoms si realment volem que els nostres fills tinguin futur en el nostre país. Gràcies, conseller, de debò. Gràcies per aquesta acció público-privada de programa de país. Gràcies per fer alguna cosa que de forma gratuïta estem fent el que creiem que tenem que fer, que és salvar les nostres empreses. Aquest és un exemple pràctic i, sens dubte, tornem a reclamar en aquest sentit que n'hi hagi sensibilitat per a l'àmbit econòmic i empresarial. Acabem amb la pregunta de la Montse Hidalgo, de la xarxa, que ens pregunta si la Covid ha posat en evidència problemes estructurals de les empreses. I amb això acabaríem. Gràcies. Mireu, la crisi anterior va posar de manifest problemes estructurals de les nostres empreses. Cada crisi marca un problema estructural de les nostres empreses. La crisi anterior és que les teníem poc capitalitzades. I és veritat, com veníem explicant, que les nostres empreses en els darrers anys se n'havien capitalitzat i, sens dubte, si no haguessin fet aquest canvi estructural en les empreses, encara serien les conseqüències majors. Però una crisi com aquesta, que produeix una baixada del 13 o el 14% del producte interior brut, òbviament és absolutament impossible que tinguis d'alguna forma a nivell econòmic i empresarial fet un plantejament per poder resistir un impacte com aquest. Per tant, aquí, tant les empreses, però sobretot el país, ha de fer plantejaments estructurals que o es fan o cada vegada que vingui una crisi d'aquestes o de dimensions inferiors tindrem una de les pitjors coses, que és destrucció de l'estructura empresarial. I quan parlem de canvis estructurals, posem un exemple molt clar, i és l'exemple de la morositat. Aquest és un canvi estructural que és absolutament incomprensible que l'any 2010 canviessin una llei d'obligació de pagaments a terminis i estem en l'any 2021 i n'hi hagin 122.000 milions d'euros en el mercat continu
pendent de pagament de factures i no n'hi hagi ningú que estigui prenent decisions de que s'injecti la liquidesa que necessita d'alguna forma el sistema sense risc, perquè aquestes són obligacions de pagament, i que n'hi hagin 15.000 milions d'euros en els que les administracions tenen pendent de pagar obligacions de pagaments a les empreses i estiguin d'alguna forma d'elles quasi 8.000 milions exhaurits per sobre de lo que marca la pròpia llei, i que les estem dient a les empreses que vagin a endeutar-se quan tenen diners pendents de cobrar, posant així en risc perquè estem estructuralment fent que s'endeuten i que canviïn els seus balanços. Per tant, clar que fan falta reformes estructurals, però no de les empreses, del país. I fa molts anys que les demanem. Totalment d'acord amb el secretari general. Molt bé. Moltes gràcies, conseller, que sé que aneu molt justes de temps i us agraïm moltíssim aquest recolzament al món empresarial. Gràcies a vosaltres. Molt bé. Bon dia.